Em dic Ivan Caelles, soc productor d'oliveres centenàries a la Vall de Barcedana, concretament al petit poble de Sant Martí de Barcedana. Elaboro olis amb varietats autòctones del Pallars, tot i que també elaboro una varietat que és al·lòctona, que és l'arbequina, però que el fet que sigui de muntanya li dona uns matisos especials que ara explicaré. Elaboro olis principalment en verd, és a dir, el moment de recol·lecció és quan l'oliva és totalment verda, això li donen uns aromes i una fruitat totalment diferents al que seria l'oliva madura i els olis que donarien. Li dona, el fet que sigui l'oliva verda, també una intensitat en color verd clorofila, que això el fa destacat, sobretot en les amanides, en els carpaccios, en el que seria acompanyaments en cru, i després el que sí que veiem és que cada varietat aporta el seu perfil sensorial. Per exemple, el massanell seria un oli tendint més a dolç, suau, gens astringent, molt subtil, mentre que, per exemple, el negral ja és més intens, en amarg i també en picant, i l'arbequina tindria un picant ressaltat i després també una untuositat que el fa molt complet en boca. Jo el recomano sobretot això, en amanides i sobretot en el que seria consum en cru, no per cuinar sinó realment consum en cru.